Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui m'agradaria seguir una sèrie que vaig començar ja fa uns quants mesos sobre la meva experiència aprenent idiomes. Com sabeu, a mi m'agrada molt aprendre'n, n'he estudiat molts. Algunes experiències han sigut millors, algunes han sigut pitjors, amb alguns idiomes he arribat a nivells més alts, amb altres a nivells més baixos, i crec que, com que al final he acumulat bastanta experiència, doncs crec que és interessant compartir-la. I bé, he anat fent uns quants vídeos ja, llengua per llengua. Em sembla que de moment he fet anglès, francès i alemany, si no m'equivoco. I ara ve la quarta llengua estrangera que vaig aprendre o que vaig estudiar, que va ser l'italià. L'italià, en el meu cas, si em miro la quantitat de temps que li he dedicat, segurament és més baixa que les altres llengües de les quals ja he fet vídeo, no? Sobretot l'anglès, que el vaig estudiar durant molts anys, o fins i tot el francès o l'alemany, que també vaig estar uns quants anys anant a classe o a cursos. En canvi, l'italià va ser una cosa més curteta, més passatgera, però en canvi va tenir un impacte molt significatiu en la meva vida i ara us explicaré per què. Bé, primer de tot comencem amb per què vaig començar a estudiar l'italià. Vaig començar quan jo tenia 21 anys, és a dir, deu fer ara uns 5 anys, jo crec, i vaig començar per frustració amb l'alemany, bàsicament. Jo en aquella època ja portava 2 anys o així fent cursos d'alemany i no avançava, veia que no funcionava, que ni entenia la llengua ni la podia parlar. I en canvi coneixia un parell de persones que havien après l'italià relativament ràpid i sense anar a classe o molt poques classes. I em frustrava, jo dic, com pot ser que jo estigui tant de temps aprenent alemany i estudiant alemany i no pugui ni parlar-lo ni entendre'l, i en canvi l'italià la gent l'aprengui tan ràpid. Heu de pensar que jo en aquella època encara no estava posat en les llengües com estic ara, no havia estudiat lingüística, a la universitat en aquella època estava fent química, d'acord? De manera que jo no tenia una concepció clara del que era l'aprenentatge de les llengües, de les similituds entre les diferents llengües i tal. Tenia una idea molt vaga, molt general. Òbviament sí que sabia que l'italià era una llengua romànica, que segurament compartia moltes coses amb el català i l'espanyol, però realment no tenia clar de què estàvem parlant, no? de què em trobaria quan em posés a estudiar aquesta llengua. I l'única... Jo havia estat a Itàlia uns quants cops de vacances, no sé, dues o tres vegades, però realment mai... Sempre havia sigut de petit amb els meus pares, i quan viatges amb els teus pares de petit tu no tens massa interacció amb els locals, no? Els papes s'encarreguen de tot, de parlar amb la gent de l'hotel, dels restaurants, etc. I tu no fas res, a no ser que siguis molt extrovertit o que tinguis molt interès en la llengua per algun motiu. Quan ets petit, doncs fas el que diuen els papes i ja està. Per tant, jo quan havia estat a Itàlia realment contacte amb l'italià n'havia tingut poquíssim. Potser l'havia sentit però mai havia intentat, no sé, ni entendre'l ni res. I l'altra experiència que havia tingut amb l'italià havia sigut a principis de carrera, crec que va ser el segon any de carrera, quan jo feia química, que va venir una noia italiana d'Erasmus a la nostra classe. I recordo que el primer dia que es va seure al meu costat i vam estar parlant, hi va haver un moment que vam intentar comunicar-nos sense l'anglès, és a dir, jo no me'n recordo si jo parlava en castellà o en català, ella en italià, i no va acabar de funcionar. Sembla increïble, jo des d'ara dic com pot ser que no us entenguéssiu, no? Però no, la veritat és que, tot i que hi ha moltes similituds i que està clar que les llengües són molt semblants, jo me'n recordo que això va passar, no? Que vam acabar parlant en anglès perquè constantment ella deia coses en italià, no l'entenia bé, jo deia coses en espanyol o en català, tampoc m'entenia bé, i al final vam acabar parlant en anglès, que els dos ja parlàvem aquesta llengua amb fluïdesa. I res, va néixer una mica la cosa. Jo tenia ganes d'aprendre algun idioma, m'adonava que amb l'alemany no avançava, i vaig dir, doncs provem una llengua fàcil, no? Que veig que altra gent ja l'ha après fàcilment. I això, vaig estudiar l'italià, em feia certa gràcia perquè, com us dic, ja havia estat a Itàlia. I res, em vaig descarregar Duolingo, va ser el primer cop que vaig utilitzar Duolingo a la meva vida, i vaig començar a fer, doncs, crec que me'n vaig posar al màxim, crec que Duolingo et deixa triar, què vols fer, 5, 10 o 20 minuts diaris. Crec que vaig posar els 20 minuts diaris, i jo en aquella època anava de casa a la universitat i de tornada amb la línia 3, i sempre, cada dia feia 20 minuts de metro, i m'anava perfecte. Això, el trajecte em dedicava a fer Duolingo en italià al metro.
I res, vaig estar fent això durant uns quants mesos, anar fent de mica en mica, intentava mantenir les ratxes, tot i que crec que al final sempre les acabava trencant, però sí que aconseguia fer ratxes de 14, 15, 16, 17 dies i em sentia orgullós d'haver-ho aconseguit. Però això, a part d'això, al principi no vaig fer massa res més i durant uns quants mesos vaig estar purament fent italià al Duolingo i me'n recordo que era bastant com un joc, em divertia molt perquè dic, mira, això s'assembla, mira, això s'assembla, no? Reconeixia moltes paraules. I les paraules noves, doncs també, per exemple, feia l'esforç d'intentar recordar-les, però bé, òbviament, la quantitat de paraules noves quan aprens italià sabent ja català i castellà, doncs és bastant reduïda. De manera que els primers mesos d'estudi de l'italià van ser més aviat com un joc, com qui juga a l'Snake, sabeu, el joc de la serp, al mòbil, que una altra cosa. La veritat no va passar d'això. Recordo també que, no sé, 3-4 mesos després d'haver començat una mica a fer això, amb les persones que jo coneixia que sabien una mica d'italià, vaig intentar algun cop parlar una mica i realment no podia. Una cosa és que jo entengués els exercicis de Duolingo, però realment no aconseguia parlar. O feia una frase i de seguida no sabia com continuar-la, no tal. I bé, això, òbviament, ara, per exemple, amb l'experiència que tinc ara, si comencés una altra llengua romànica, com, jo què sé, el romanès o, no sé, alguna llengua, l'occità, per exemple, doncs segur que en menys mesos ja m'animaria a començar-la a parlar. És més, amb el grec ja m'he animat a començar-lo a parlar, que el grec és molt més diferent que no pas l'italià, i fa 2 mesos que l'estic estudiant. Això també m'ajuda a posar una mica en perspectiva, no? El fet de l'acumulació de l'experiència en l'aprenentatge de llengües realment ajuda en l'aprenentatge de futures llengües, òbviament, no? Quan ja has passat uns cops pel filtre, per aquest procés d'aprendre noves llengües, de cop doncs, ja comences a tenir molt més clar doncs, diguéssim, com avançar, no? I també posar una mica el xip d'una altra llengua i tal, de manera que realment sí que s'agilitza el procés cada vegada, no? A la que ja tens més experiència. I llavors el que va passar és que al cap de 4 o 5 mesos, després d'haver començat el Duolingo en italià, vaig acabar el curs. Vaig arribar al final, em van donar el mussol daurat amb la bandera italiana i llavors vaig dir, i ara què faig? I llavors se'm va passar pel cap buscar a YouTube youtubers italians. Jo en aquella època encara jugava algun videojoc, el Call of Duty i un altre d'ordinador que ara mateix era un joc d'ordinador. És igual. I el que vaig fer, com jo a vegades em buscava vídeos en espanyol, diguéssim, o fins i tot en anglès, de youtubers que pujaven vídeos de videojocs, i vaig dir, per què no busques aquests mateixos vídeos en italià? I això, vaig trobar un parell de youtubers que pujaven italians, que pujaven vídeos en italià sobre videojocs i això. Però youtubers italians, no eren youtubers per ensenyar la llengua. I el que més em vaig mirar era un tio que es deia Fabi J, que em sembla que és un dels youtubers més famosos italians. I res, això, doncs mira, m'entretenia, anava mirant, anava escoltant i, home, després d'haver fet 4 o 5 mesos de Duolingo, doncs més o menys, de mica en mica, vaig anar entenent bastant doncs, el que deia. A vegades em perdia perquè el tio xerrava ràpid, no? Perquè penseu que ell feia contingut per italians. I a més no hi havia subtítols, no hi havia res. Però bé, com que l'italià és relativament fàcil d'entendre, doncs més o menys vaig anar entenent més i més. I llavors sí que una mica més tard vaig trobar uns quants canals per aprendre italià que estan molt bé. Una noia la Lucrezia, un altre noi que es diu Alberto, i em sembla que hi havia un altre noi que es deia Manuel o Emanuel, que també tenia un canal per ensenyar italià. I aquests canals em van ajudar molt perquè sí que aquestes persones ja, a part de parlar, sempre tenien subtítols i també explicaven doncs, coses més concretes, no? Explicaven, doncs mira, això s'utilitza així perquè així, això s'utilitza d'aquesta altra manera perquè, doncs, per aquest altre motiu. I amb això doncs, vaig seguir uns quants mesos més doncs, això, sentint bastant italià. Hi ha gent, això, italians parlant italià amb naturalitat, amb normalitat, i, òbviament, doncs això, l'italià per nosaltres, els que parlem espanyol i català, doncs no és massa complicat. I això, durant uns quants mesos vaig seguir escoltant tots aquests vídeos, alguns més orientats a l'aprenentatge de llengües, altres purament, això, youtubers italians parlant en italià per parlants italià. I res, doncs al final es van acumulant la cosa i sí que doncs, vaig començar a entendre-ho ja molt bé i suposo que us ha passat, si heu estudiat llengües semblants a la vostra llengua materna, arriba un punt on ja us és molt fàcil entendre-la, no? L'altra cosa és parlar, però com a mínim entendre-la sí que és relativament fàcil. I llavors va venir el moment en què vaig anar a Grècia i allà vaig conèixer alemanys, amb els quals vaig practicar l'alemany, i italians, amb els quals vaig practicar l'italià. I sí que va ser el primer moment que vaig fer amics italians
i que vaig poder doncs, començar a utilitzar una mica el que havia après. Ja no parlava amb fluïdesa, però sí que tenia ja un cert vocabulari com per poder començar a tenir certes converses, i doncs això va ser el primer cop que vaig poder utilitzar-lo una mica i em va ajudar. Just llavors va ser a Grècia quan vaig decidir deixar la química per sempre més, i precisament l'italià, el fet d'haver estudiat una llengua, d'haver après una llengua jo sol i d'haver-ho fet amb motivació, amb ganes, per interès, doncs va ser un dels principals factors que em va fer fer el canvi de deixar la química i passar-me a les llengües. Per això us he comentat que l'italià realment ha marcat un punt important a la meva vida, perquè això, l'última experiència que jo havia tingut amb les llengües havia sigut dolentíssima, que era amb l'alemany, i en canvi l'italià em va fer tenir una experiència molt bona que em va fer despertar una mica aquest interès, no? I sobretot el fet d'aprendre'l pel meu compte. El fet d'aprendre'l pel meu compte, mai vaig tenir cap professor d'italià, i el fet de fer-ho pel meu compte, doncs, realment em va portar... quan fas una cosa pel teu compte i que et surt un interès propi de dins, doncs ho fas amb molta il·lusió i busques moltes coses i, no sé, ets tu mateix el que et portes l'aprenentatge, i això em va despertar realment aquest interès més profund per les llengües que potser mai havia tingut. I llavors, precisament aquell any que al principi vaig anar a Grècia, després la resta de l'any va ser una mica sabàtic, una mica d'intentar decidir què feia amb la meva vida, no? Cap on tirar. I doncs això, vaig posar-me, abans fins i tot de decidir estudiar lingüística a la universitat, vaig posar-me bastant més seriosament a estudiar les llengües que ja havia començat a estudiar, l'italià i l'alemany. Per tant, quan vaig tornar de Grècia doncs em vaig posar a fer-ho bastant més intensivament, això, amb l'italià i l'alemany. I llavors, com que aquell curs ni estava treballant, ni estava fent la universitat, ni a cap curs, d'acord? No estava estudiant tampoc, doncs el que vaig decidir va ser buscar experiències en els països on es parlessin aquestes llengües per poder-les practicar. Ja us vaig parlar que vaig fer en el vídeo de l'alemany, no? Que vaig fer un workaway a Alemanya, i just empalmant, d'acord, vaig anar 4 setmanes a Alemanya i directament d'Alemanya vaig volar a Itàlia i vaig fer pràcticament el mateix que havia fet a Alemanya, que era treballar en una casa rural a l'Emília-Romanya, a un poblet que es deia Castiglione di Ravenna. I res, vaig estar allà en una casa rural amb una família que em va acollir molt, molt bé. Hi havia la dona, diguéssim, els avis, la mare i els fills que anaven i venien, a vegades hi eren. I la resta de la família vivia a Suïssa, el seu home, només el vaig veure una vegada. I res, vaig estar durant un mes i pico vivint amb ells, i això, ajudava, feia de jardiner, no sé, a tenir els clients si calia, no sé, els ajudava a portar, jo què sé, cadires, taules, etc., quan havien de muntar coses per sopars o per dinars. I res, allà feia vida totalment en italià, ells no parlaven cap altra llengua, i res, sí que va ser com, immersió, tirar-me a la piscina. Jo ja havia estudiat durant bastants mesos, pràcticament un any, l'italià abans d'anar-hi, però mai havia estat realment en aquesta situació d'estar envoltat d'italians i només poder parlar en italià, i vaig tenir molts malentesos, moments en què no entenia què em deien o que no m'expressava jo bé. Per exemple, jo, per referir-me als nens de la casa, a vegades deia i ragazzi, que no està malament, però el tema és que, per exemple, jo li vaig dir a la mare il tuo ragazzo, i clar, això és més aviat la seva parella, no? I en canvi hauria de ser més il tuo bambino, i coses d'aquestes que van portar, ella es va quedar una mica despistada de què m'estàs parlant, i altres situacions divertides que ara mateix no acabo de recordar. Vaig menjar molt, molt bé allà, feien la salsa, a mi la pasta, bé, el menjar italià m'encanta, la pasta en concret i la bolognesa encara més en concret, i res, allà li deien ragú, allà no li deien bolognesa, el bolognesa és el nom internacional, i bé, vaig menjar com un rei allà, i d'allà sí que quan vaig marxar d'allà doncs ja parlava amb bastanta naturalitat amb la gent de la casa, sense això, ja us dic, sense masses problemes, entenia al final sí el que em deien, jo també m'expressava, òbviament a vegades tenia dubtes, a vegades m'equivocava, però sí que vaig sortir d'allà amb confiança i parlant l'italià, no? I podent participar tranquil·lament a dinars i a sopars totalment en italià, i això realment va ser una experiència molt positiva, i realment per això l'italià, tot i que des de llavors pràcticament no l'he utilitzat gaire més, i ja fa 4 anys que vaig fer això,
Sí que realment l'italià en tinc un molt bon record degut a això, no? Que tot el procés tant d'aprenentatge com al final aquesta estada a Itàlia va ser tot molt agradable, i a part d'això, no? Que l'italià va ser un dels impulsors, diguéssim, que em va fer aquest canvi cap a les llengües, i per tant això en general ha estat una experiència molt maca i molt positiva. Per tant, podríem dir que més o menys des que vaig començar a estudiar l'italià fins que vaig acabar aquesta estada allà va passar una mica menys d'un any i mig, més o menys, i realment això, un any i mig no és molt de temps, però sí que vaig acabar parlant l'italià amb relativa fluïdesa. Mai vaig intentar parlar-lo superbé, mai vaig intentar arribar a un nivell, no sé, molt avançat. L'únic que m'interessava en aquell moment era poder parlar amb la gent. I per tant també un cop vaig veure que ja havia arribat a aquest nivell en el qual em sentia còmode parlant amb la gent, doncs no vaig tenir la necessitat o la motivació per continuar estudiant. Senzillament vaig dir, mira, ja sé parlar italià, doncs fins aquí hem arribat. I bé, des de llavors la veritat és que no he estat més a Itàlia i l'italià l'he parlat molt esporàdicament des de llavors. Sí que a vegades coincideixo amb algun italià en algun lloc, fins i tot si hi ha algun italià, doncs a vegades no acabo parlant italià, potser perquè hi ha altres persones o el que sigui. A vegades sí que si en tinc l'oportunitat, doncs aprofito, però ja us dic molt puntualment, doncs, jo què sé, un cambrer en un bar, no sé per què, a Barcelona hi ha molts cambrers italians als bars i restaurants, no sé per què. Però bé, això, el cambrers, també vaig tenir un perruquer italià durant una temporada, però bé, jo em tallo el cabell un cop cada 2 o 3 mesos, vull dir que tampoc no és que tingués moltes converses. I això, purament si de tant en tant, ara per exemple, uns intercanvis que vaig aquí a Barcelona de llengües, doncs també hi ha un noi italià, tot i que l'intercanvi que anem és de francès, doncs amb ell a vegades parlem una mica en italià. Però sí que he deixat absolutament de consumir material en italià, ja no segueixo ni cap youtuber ni res en italià. De tant en tant sí que potser, si em trobo alguna cosa en italià, doncs me la miro en italià directament, no necessito, diguéssim, si em trobo, no sé, una entrevista o alguna cosa interessant en italià, la puc veure directament en italià i l'entenc bastant bé, potser alguna paraula la perdo, però en general més o menys l'entenc bé. Però sí que la meva habilitat de parlar doncs, s'ha reduït molt. La veritat és que porto 4 anys sense parlar italià de manera, diguéssim, de manera regular amb ningú, i doncs, òbviament, la fluïdesa ha baixat molt. Ara mateix, quan parlo amb algú italià, doncs, de seguida em venen dubtes, ai, com era, així o aixà, ai, aquesta terminació com era, o no sé, aquest temps verbal, ara no me'n recordo ben bé com es conjugava. Doncs, òbviament, totes aquestes coses em passen, és el més normal del món, però l'italià sí que és una llengua que tinc totalment a la llista, ara que, diguéssim, tinc més experiència en l'estudi de llengües i que ara sí que estic intentant més, doncs, a aconseguir pujar les meves llengües a un nivell més alt, que no pas el que feia abans, doncs sí que el tinc a la llista i sí que és una llengua que segur, probablement després del francès, doncs la reprendré i sí que em fa molta il·lusió tornar-m'hi a posar i aconseguir realment parlar-lo bé. Abans d'acabar també m'agradaria dir que tinc molta curiositat per aprendre algun dia algun altre dels dialectos que diuen que no són dialectes, que són llengües regionals, llengües diferents que es parlen a Itàlia, perquè n'hi ha moltes i que segur que és molt interessant veure, doncs, mira, aquesta llengua ha conservat aquesta paraula, aquesta altra llengua ha conservat aquesta altra paraula. I segur que seria molt interessant, però clar, des del meu punt de vista, que visc aquí a Catalunya, doncs el que té més sentit és aprendre l'italià, perquè, no sé, aprendre el napolità o el vèneto, doncs seria molt interessant, però realment les possibilitats que jo tindria de sentir o utilitzar aquesta llengua serien molt reduïdes. Però bé, si en algun moment doncs, vaig a algunes d'aquestes regions, doncs potser m'animaré també a aprendre alguna d'aquestes llengües, perquè segur que seria, com us dic, molt interessant. I de fet jo he sentit a vegades italians parlar entre ells i no entenia res, perquè estaven parlant això, una altra llengua, no? I bé, amb això diria que més o menys és tot. Com veieu, en aquest cas l'italià ha estat una experiència molt positiva. I ara, com he fet amb els altres vídeos, al final parlaré una mica en italià. Sigueu conscients que ara el meu italià està molt rovellat. Jo, en el seu moment, vaig considerar que potser arribava a un nivell potser B2, tot i que em faltaven potser vocabulari formal, no? Perquè jo estava molt acostumat a parlar amb la gent, però després mai havia llegit llibres o textos, diguéssim, més cultes o més formals en italià, però pel que feia a la comunicació oral doncs sí que tenia bastanta fluïdesa. Ara, com us dic, l'he perdut. Encara em puc comunicar, però a la que em poso a parlar de seguida comencen a fallar les coses. Ara estic a un nivell potser més tirant cap a B1 i hauria de posar-me una mica les piles per tornar a pujar a un nivell una mica més fluid i més còmode.
Allora adesso parliamo un po' in italiano. Come ho detto non lo parlo così bene come prima e veramente non ricordo l'ultima volta che l'ho parlato, forse in un ristorante o un bar in Barcellona. Ma bene, vi spiegherò un po' la mia storia in Italia. Come ho detto, il posto dove lavoravo era a Castiglione di Ravenna, ma sono anche stato a Firenze e a Venezia. Firenze è una città bellissima e veramente bisogna solo fare il giro, è già un museo praticamente. E dopo poi sono andato a Venezia e là ho avuto un'esperienza interessante. Un gabbiano è venuto e mi ha rubato il pranzo dalle mani, ma beh, è stato divertente, ma ho dovuto comprare un altro pranzo. Sì, e da quel momento non sono stato un'altra volta in Italia, voglio andarci. Mi piacerebbe conoscere la regione come si chiama? Cinque Terre. Cinque Terre, La Spezia sì, quella regione penso sia bella, con delle spiagge, sì, il mare a me piace tantissimo, per questo vorrei andarci un'altra volta in Italia e conoscere queste nuove regioni che ancora non conosco. Bé, doncs això sí que ha estat tot, nois. Com veieu, tinc la llengua al cap, la tinc, però està com una mica dormideta, em costa, diguéssim, sentir-me del tot còmode parlant-la, però bé, ja és normal, és qüestió de pràctica. Quan m'hi torni a posar, espero realment poder-la pujar a un nivell millor que el que tinc ara. Però bé, com a mínim estic content ja us dic que ha sigut a la meva vida doncs, una experiència molt positiva i també estic content que és una llengua que com a mínim l'entenc pràcticament sense problemes si algú en parla a mi en italià. I res, això, en un futur m'hi tornaré a posar. I res, ho deixo aquí, espero que us hagi agradat el vídeo, si és així deixeu un like i subscriviu-vos al canal si no ho esteu. Si teniu vosaltres també experiència aprenent l'italià, doncs expliqueu-me com ha estat, i si sou italians o parleu l'italià ja, doncs digueu-me també què en penseu del meu italià, què hauria de millorar, si m'he equivocat en algun lloc, que és possible. I res, això, ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao.